Bon desmarcatge de Gavi des de la segona línia, la centrada, el rebuig, la rematada de Pedri, gol! Gol! Del metrònom del Barça, que si a sobre fa gols es pot convertir en breu en un dels millors jugadors del planeta Terra. Aquests desmarcatges des de la segona línia són tan importants per desfer els sistemes defensius dels rivals. I Gavi s'ofereix en profunditat una vegada i una altra i una altra i una altra. I ara rebut a la banda esquerra. Ha fet la centrada. Jo crec que surt en posició correcta i que per tant el VAR no l'anul·larà. Es planta a l'extrem, fa la centrada, mal rebuig de Núñez, que deixa la pilota al vell mig de l'àrea petita i apareix el 8, el metrònom Pedri, per rematar ple el primer. 18 de la primera part, Barça 1, Celta 0.